L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha reclamat a la Comissió de Col·laboració Interadministrativa celebrada a Madrid una participació en l'IVA que generen els no residents. Nosaltres el que demanem són fórmules, mecanismes de participació sobre la generació de riquesa a la ciutat de Barcelona. Si el turisme resulta que gasta més, si el turisme s'ha convertit en el 16% del producte interior brut d'aquesta ciutat, jo vull participar sobre la riquesa que genera aquest turisme. Trias, a més, ha obtingut el compromís del govern espanyol de posar en marxa abans de cap d'any el mecanisme de registre de reincidents que permetrà als jutges tipificar com a delictes els furts i faltes que es cometen de manera reiterada. La Comissió de Col·laboració Interadministrativa és l'òrgan de seguiment de la Carta Municipal.